Moltes gràcies, presidenta. En primer lloc, vull donar-vos les gràcies en tant que portaveu del grup de Convergència i Unió a les entitats metropolitanes per donar-me la possibilitat de fixar la nostra posició respecte al projecte de llei aquí. És un honor poder-ho fer a la seu del Parlament del nostre país i esperem, a més, espero circumscriure-me el temps que se'ns dona, temps que ja ha avisat abans la presidenta que també estava marcat per l'hora de dinar. Per tant, serem bons. Moltes vegades a l'Ajuntament de Barcelona ja patim de gana i de despalliments per culpa de no atendre a totes aquestes qüestions horàries. Bé, anant al gra. En primer lloc, vull dir-los, en nom del grup que represento, que creiem absolutament necessari que hi hagi una llei de l'àrea metropolitana. Aquest és un primer element important que ha marcat moltes qüestions d'ençà de 3 anys. La nostra presència en el govern de les entitats metropolitanes no és fruit d'un fet casual, no és fruit de cap mena d'oportunitat. La gent que coneix com funcionen les entitats metropolitanes saben que més que una oportunitat vol dir arremangar-t'hi i, per tant, ha estat després d'un procés de pensar i de veure que les coses es portaven per un camí que ens semblava rellevant. El segon element també molt important és que el fet que hi hagi una llei que assumeixi les actuals 3 entitats, que de fet també recull l'esperit del que ja és en aquests moments un fet, i és que ja hi ha dues d'aquestes 3 entitats que són creació d'aquest mateix Parlament, ve a incidir sobre un camí que s'ha fet. Un camí que no és neutral per ningú, no és neutral per a aquells que mantenien unes posicions determinades fa 30 anys, ni pels que també fa 30 anys en mantenien d'unes altres ben públiques i notòries. Un dels guanys fonamentals en el que ha estat la redacció d'aquest projecte de llei, i jo diria més que el projecte de llei en si, un dels guanys fonamentals del que ha passat aquests 3 darrers anys a l'àrea metropolitana és que hem fet un exercici de funcionar sense retrovisor. I això ha estat positiu. Per tant, ens hem situat a començaments del segle XXI i tots hem mirat de pensar en clau de segle XXI. Què és allò que podien fer unes institucions públiques, unes administracions determinades, de cara a la millora de la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes a les que servim? Hi havia uns elements que eren bàsics, que eren centrals a l'hora de definir com havíem de treballar. En primer lloc, que havíem de constatar que no hi havia cap voluntat per part de ningú de constituir al voltant de les entitats metropolitanes allò que tothom coneix per un contrapoder respecte d'altres institucions públiques del país, verbi gràcia al govern de la Generalitat de Catalunya. No tenia sentit fa uns anys, no tindria sentit ara. Jo penso que tots hem madurat adequadament i tots veiem que el que sí que s'ha de fer és encaixar adequadament realitats institucionals i realitats territorials, realitats administratives, realitats jurídiques que han d'anar construint tot el que és el cos jurídico-administratiu del nostre país. També hi havia una altra necessitat que en aquest procés d'aquests 3 darrers anys que vull posar en valor en la meva intervenció calia fer, i és que tots nosaltres havíem de comprendre que no podíem jugar tampoc a extendre d'una manera il·limitada situacions jurídiques i situacions també competencials que quedaven poc definides. D'aquí que la mateixa Constitució del Consorci Metropolità ajudava a fer una certa reflexió al respecte. El Consorci Metropolità ajudava d'alguna manera a que tots plegats ens obliguéssim, un cop s'havia fet l'acord de començament del mandat, la Constitució del Consorci Metropolità ajudava a que tots nosaltres ens poséssim el barret de la simplificació administrativa i també el barret de pensar en la clarificació dels elements administratius que faciliten la vida i la comprensió també tan important per part dels nostres ciutadans. Tot això era molt rellevant per nosaltres i creiem que d'una manera o altra tot això conforma una part de l'esperit a partir del qual aquest projecte de llei s'ha anat elaborant. Vull deixar clar també que
aquí les persones són molt importants, com en tota la vida, la gent és important. Tots nosaltres parlem d'institucions, a vegades oblidem, parlem d'institucions com si no fossin res, com si no tinguessin ànima, i les institucions són les cares que veiem aquí, no són res més que això, són noms i cognoms. Jo crec que també hi ha fet molt l'actitud de les persones que hi ha hagut al capdavant en aquests moments de les entitats metropolitanes. El vicepresident executiu, el senyor Balmón, ha estat una persona fonamental per canviar, jo penso, algunes maneres d'enfocar els termes. També els canvis que hem introduït, humilment, alguns dels aquí presents, la possibilitat de parlar molt obertament, per exemple, amb els nostres grups parlamentaris, la possibilitat d'anar buscant solucions als serveis mateixos de les entitats, aquí avui molt ben representats. Tot això ha configurat un clima polític que ha fet possible que caminéssim amb intel·ligència cap al punt on ens trobem avui. Jo crec que això també és important. És més, jo diria, no em puc abstraure d'haver assistit a les intervencions anteriors, i jo diria que és fonamental conservar aquest clima pel bé del futur d'aquestes entitats metropolitanes. Per tant, tot això és positiu. Ara, anant al contingut de la llei, em centraré en dues qüestions. Primer, en una valoració del que tenim entre mans i després allò que des del nostre grup pensem, des del grup metropolità, pensem que és necessari treballar d'aquí al moment de l'aprovació d'aquest projecte de llei. Jo crec que, si parlem de la llei en si, hauríem de mirar de fugir del paradigma de l'estem fent la llei possible. És evident que estem fent la llei possible, però jo crec que hem de fer la llei possible i necessària o rellevant. Per tant, no ens hem de conformar amb la possibilitat d'haver consensuat uns principis a partir dels quals podem anar treballant. La llei de l'àrea metropolitana és massa important com per deixar-la tan sols en la llei possible. I és veritat que per tenir la llei necessària i rellevant és molt bo que hàgim arribat en aquest punt de poder-ne parlar amb aquesta tranquil·litat, jo diria amb aquest bon clima, però hauríem de ser una mica més, com us ho diria, potser ambiciosos a l'hora de demanar-nos un punt més de claredat en alguns aspectes. La llei, el projecte de llei que tenim a les mans és un projecte de llei ben fet, és un projecte de llei sòlid, és un projecte de llei que s'aguanta. En veiem molts en estat de projecte que no compleixen aquestes condicions i, per tant, fa bo de veure que és així. Ara, hi ha algunes qüestions que per nosaltres són rellevants, com us deia, i sí que cal puntualitzar-les perquè les tingueu en compte a l'hora d'anar treballant aquest projecte de llei. En primer lloc, la qüestió fonamental de l'encaix amb l'organització territorial de Catalunya. És a dir, el pitjor que li podria passar a aquesta llei és que es convertís en una mena de bolet territorial. I l'àrea metropolitana és massa important com per tenir-la sense haver pensat prèviament com tot això encaixava en el conjunt del país. Dit d'una altra manera, la Constitució de l'àrea metropolitana no és neutral respecte a consells comarcals, vegueries, etc. Qui vulgui fer veure que això és així, qui vulgui fer veure que podem funcionar d'una manera tranquil·la tenint una entitat, un nou ens local del tipus de l'àrea metropolitana sense haver definit la resta de qüestions, doncs home, penso que s'ho mira d'una manera poc realista. Vol dir això que nosaltres condicionem res? No. L'únic que dic és el que dic. Dic que la Constitució de l'àrea metropolitana per via legislativa, sense haver definit com ha de ser el país des d'un punt de vista territorial, des d'un punt de vista d'organització territorial, generarà passius greus. I és una qüestió a tenir en compte, ara i en el futur. Relacionat amb això, vull fer esment també a una qüestió important. Avui hi ha l'alcalde Vallirana aquí. És evident que la qüestió dels límits s'aborda bé des del nostre punt de vista en el projecte de llei, però també serà important que en el procés d'aprovació no hi hagi punts de partida dogmàtics sobre el territori. No fos cas que aquest bon clima polític que hem estat capaços de generar pogués veure's d'alguna forma minvat o llastrat per posicions que a vegades costa d'entendre si no és a la llum del dia a dia. Un segon element molt important, clau, jo diria, per nosaltres, és la qüestió del finançament.
tinc temptació de dir-ho d'una manera potser en excés col·loquial, no vull que se m'agafi per l'espanat. A vegades quan parlem d'això, quan estem tancats a dins de l'àmbit metropolità, nosaltres sempre diem qui pagarà la festa aquesta, oi? Perquè és molt complicat. Per tant, dir d'una manera col·loquial és així. En el fons és qui paga. Com es paga tot això? En aquests moments tenim un problema gravíssim de finançament de les entitats metropolitanes. Molt greu. El pressupost del 2009, no el del 10, el del 2009 es tanca amb moltes dificultats. El del 2010 ja veurem com ens ho farem. Per tant, quan un va a la llei, quan va al projecte de llei i llegeix tots els articles dedicats a finançament, veu que possiblement aquest és un dels àmbits on nosaltres hem de treballar amb més força encara. És molt curiós, hi ha molta gent que parla de la necessitat de fer una llei del transport metropolità, del finançament del transport metropolità, com la llei que ens ha de solucionar tots els problemes referits al finançament del transport metropolità. I en canvi, en el moment que tenim la possibilitat de fer un projecte de llei relacionat amb l'àrea metropolitana i amb el finançament de l'àrea, no som capaços de fer res més que un llistat de les possibles fonts de finançament. És una contradicció en termes. Ens sembla que seria molt més útil que, aprofitant el consens que tenim en aquest moment, miréssim d'incidir més sobre aquestes qüestions relacionades amb el finançament. No fos cas que la mera relació del llistat de fonts, que és el que recull el projecte de llei, reflectís amagués una mena de feblesa institucional de partida. Quan, de fet, hi ha prou instruments legals en aquests moments, com és la mateixa llei d'hisendes locals, que referit, és cert, només a Barcelona, a l'article 161, els recordo el que diu l'article 161, remet a un possible acord sobre el finançament de Barcelona i de la capitalitat de Barcelona, dient que tan sols Barcelona i Madrid són les dues úniques ciutats que tenen dret a tenir aquest finançament específic, i per tant seria possible treballar amb aquesta base, i la llei d'hisendes locals tan sols és dret supletori un cop hi hagi aquest acord. Per què no explorem aquests camins? Per què no som capaços de seure'ns tots plegats? Imagineu, si això podria fer-ho l'alcalde de Barcelona sol, què passaria si no es fes amb tots els municipis metropolitans i amb la força d'una llei aprovada, jo espero per unanimitat o pràcticament per unanimitat, en el Parlament de Catalunya? La possibilitat de seure'ns en l'Estat i negociar de debò allò que necessita la conurbació de Barcelona. Això seria fonamental per nosaltres. I crec que hi ha camí per córrer aquí. En podem parlar, n'hem de parlar, i creiem que podríem fer una feina molt potent al respecte. Qui paga? Com es paga tota la qüestió dels residus? En aquests moments, en el que ho hem de dir amb la boca relativament petita, però sabem que és un fet, quan no funciona algun ecoparc, hi ha alguna persona de l'administració de les entitats metropolitanes que aplaudeix perquè aleshores els costos baixen. Aquesta és la realitat que tenim. I això fa imprescindible una reflexió molt profunda sobre com hem de greixar la màquina d'alguns dels àmbits competencials que la llei refereix. Un altre element important, el balanç del desenvolupament competencial de l'articulat. Hi ha unes referències molt clares sobre allò que les entitats fan, residus, aigua, tota la qüestió del transport, hi ha l'afegit de l'urbanisme, sobre el que no hi entraré, i en canvi es fan referències someres a promoció econòmica i cohesió social, com si fos obligatori que en parléssim sense desenvolupar-ho més enllà. Nosaltres pensem que aquí hi ha un cert camp per córrer també, francament. Un cert camp per córrer que, per cert, i relacionat amb el Pla Estratègic Metropolità, dotaria aquest pla de la musculatura necessària. I jo m'apunto al símil que utilitzava el vicepresident executiu, el senyor Balmont, del Pla Estratègic. El Pla Estratègic, moltes vegades, per molt que ens hi posem com sigui, el Pla Estratègic Metropolità esdevé una magnífica col·lecció de binders, d'arxivadors, que serveixen per anar fent articles, però a l'hora de la veritat són incapaços de definir polítiques concretes perquè no hi ha aquesta musculatura. La llei
dota de musculatura, dotaria de musculatura, si fóssim capaços d'incardinar aquests elements dins de l'àmbit estratègic, dins aquesta visió estratègica que, per cert, hem començat a treballar en el Consorci Metropolità. I finalment, i per acabar aquesta primera intervenció, la qüestió de Barcelona, la qüestió de la presidència d'aquesta nova entitat metropolitana, la presidència de l'àrea. Vostès saben que és públic i notori que el nostre grup defensa que l'alcalde de Barcelona sigui d'una manera nata el president de l'entitat metropolitana. Perquè pensem que és absolutament necessari que aquest nou ens neixi amb la força que ha de néixer, amb la potència i amb la legitimitat que ha de néixer. No vull entrar en el fet que sigui el municipi de Barcelona qui assumeix gran part del finançament de totes les entitats metropolitanes. No vull entrar en el fet que sigui Barcelona la que, en el fons, en contra de la visió de molta gent, sigui el municipi més generós, per motius, a més, absolutament raonables, i així ha de ser, de tots els municipis de l'entorn metropolità i segurament més enllà. Però és fonamental per la comprensió de la nova entitat que sigui l'alcalde de Barcelona, pel fet de ser l'alcalde del cap i casal del país, pel fet de ser l'alcalde que en el fons dota de sentit, no ell, però sí la institució que representa el conjunt metropolità, qui sigui la persona que des d'un bon començament ostenti la presidència d'aquesta entitat. I això no vol dir que, com passa avui dia, després hi hagi vicepresidents executius dotats d'una gran capacitat de gestió. Però sí que és molt important que, amb la força que volem donar als àmbits de promoció econòmica, de cohesió social, a tota la qüestió, no cal dir-ho, de la coordinació urbanística, del transport públic, etc., hi hagi un cap que sigui un cap indiscutible, el cap que tothom reconeix en el fons, perquè, a més, així es diu a tot arreu. No hi ha ningú que digui que ha de ser un altre. El que passa que no reconeix que això hagi de ser recollit a la llei. I nosaltres pensem que ha de ser recollit a la llei. Res més com a primera intervenció. Jo els torno a agrair la possibilitat que ens heu donat. Vull deixar constància un altre cop de la feina feta pels serveis de les entitats metropolitanes. Vull també deixar constància del magnífic nivell de comunicació i de confiança i de lleialtat institucional generat entre tots els membres dels diferents grups, ja siguin dels 4 grups que compartim jo diria govern, exactament, gràcies, govern en les entitats metropolitanes, però també vull dir-ho amb el grup que en aquests moments és a l'oposició de les mateixes. Moltes gràcies i quedo a la seva disposició. Moltes gràcies, senyor.